La implementació del programa de cribatge de càncer de colon es va realitzar al nostre servei al febrer de l'any 2016. Aquest programa pretén diagnosticar càncer de colon en les seves fases inicials i lesions precanceroses com poden ser els pòlips adenomatosos. Sabem que aquest programa és eficaç en la prevenció secundària de càncer de colon, que és capaç de disminuir la incidència per càncer de colon i la morbimortalitat pel mateix. Avui en dia el càncer de colon és el càncer més freqüent a la població general, en el grup tant homes com dones, i és per això on radica la importància del cribatge del mateix. Aquesta nova unitat d'endoscòpia ens ha permès tenir una sala específica per fer aquests pacients. Sabem que són colonoscòpies d'alta complexitat, en les quals 7 de cada 8 pacients que li fem una colonoscòpia perquè han tingut un test de sang oculta en femta, trobaran lesions que han valgut la pena diagnosticar. L'Hospital de Viladecans disposa d'una consulta d'infermeria específica per aquest programa de cribatge de càncer de colon de l'ICO. En aquesta consulta nosaltres fem primer una trucada a l'usuari i el citem amb infermeria. Quan està a la consulta l'informem de tot del que és una colonoscòpia, com farà la preparació, la dieta, l'evacuant, li fem signar el consentiment i li programem la colonoscòpia. Nosaltres veiem que normalment els usuaris estan molt satisfets per la rapidesa del circuit, per la trucada, per la visita d'infermeria i després per la programació de la colonoscòpia, que nosaltres la programem en una o dues setmanes. També nosaltres com a professionals estem molt satisfets perquè hem vist que les reprogramacions per mala preparació han disminuït molt i tenim una taxa de no presentats nul·la. Això és degut a que la visita és presencial i es fa molt a prop de la colonoscòpia.